Bé, doncs dic que a mi em fa especialment goig presentar-vos aquest acte pel que és l'acte en si mateix i pel que a mi em representa, perquè jo de molt petita, que al meu poble, jo he caminat pel canal pràcticament cada dia quan soc al poble, de fa molts anys. I al meu poble jo sempre havia sentit dir a la gent més gran: això abans del canal, això abans que fessin el canal, això abans de fer el canal. De manera que per mi no sé què era, no sabia què era abans de fer el canal, però quan he anat entenent una mica què volia dir abans que es fes el canal i que el canal se li tallava l'aigua en un temps determinat, doncs era un element més del poble, un element de vida, i encara ara vaig unes estones a xerrar pel canal, jo perquè ja entenc, i trobo bé. I quan vaig veure el llibre del Francesc i de la manera que l'ha presentat i de la manera que l'ha fet, m'hi vaig entusiasmar molt amb aquest llibre. Amb ell el seguia una mica al 324 i amb algun article i coses que anaven arribant, i amb això no us he dit res particular perquè vosaltres el podeu conèixer igual que jo, i el que és la seva vida professional o acadèmica doncs també la podeu conèixer igual que jo, però el que era el canal per mi representava alguna cosa més. Vaig comprar el llibre de seguida tan aviat com vaig poder i el vaig llegir. I ara em fa goig, per una part, presentar-vos el llibre, però també presentar-vos la xerrada, perquè el títol que he posat a la xerrada no té pèrdua, vull dir, és un gran títol i és un títol molt significatiu. Pel que fa a la presentació del llibre, és aquest, el teniu allà darrere, si després se'l vol endur, doncs el teniu allà a la taula, és complicat parlar amb tantes coses. I pel que fa a la presentació del llibre, us volia dir que és un text que suposo que és com la seva mateixa manera de ser. És una combinatòria de factors diversos. Per una part, jo he vist una combinatòria de factors personals, lírics, vivencials, històrics, en certa manera potser fins i tot nostàlgics, d'història, molts elements simultanis, dates diferents que sembla que et distreuen d'una manera o l'altra, i em va cridar especialment l'atenció de tota aquesta combinatòria que fa el Francesc al seu llibre. Em va cridar molt l'atenció l'homenatge que fa al seu quadravi, el quadravi que representa que va ser la clau personal familiar a la qual ell arranca del poble del Tossal, que és on ell d'alguna manera al començament del llibre, amb aquella carta que fa als Molissecs, la carta als Molissecs, que són els únics habitants que queden a la casa quan ja està tot abandonat perquè no hi són tots, perquè han marxat tots. Aquesta mena de presentació que fa, que és de l'any 2003, dius, carai, el 2003, no? I llavors ens marxem enrere i passa el 1853, dius, carai, el 1853, i després més tard som al 1860, i entremig s'hi creuen els comtes de Barcelona i el comte Armengol d'Urgell. De manera que és tota una combinatòria que, entre altres coses, fa estar pendent de en quin temps i en quin moment et mous, i que tu el que vols saber són coses del canal d'Urgell, però va portant, veient amb tot això, al cementiri, i sobretot a mi també em va impressionar moltíssim, i ell suposo que parlarà ara amb tot detall, de la foradada del Montclar, del túnel del Montclar. Allò fa esgarrifó, a mi em va fer molta esgarrifança. Allí va haver morts, hi va haver moltes morts, i a més aquell túnel està foradat a pic i pala. Bé, doncs això, a mi em va treure i em va superar a tot el que jo hagués pogut imaginar o pensar des de petita sobre el canal d'Urgell, i a més vaig veure que hi havia almenys una persona, que n'hi ha moltes més, que té unes vivències molt més riques que les meves, però que també són una barreja i una combinatòria d'experiència, història, vivències i fets, diguéssim, no? Molta més detall i tal. Bé, això és el que jo volia dir per la presentació del llibre. Perquè fa la presentació de l'acte, ja ho heu vist, 5 segles, no senzillament us fa un aclariment, amb aquests 5 segles, sí que són 5 segles, perquè són 5 segles d'ençà que es comença a dir que es comença el canal, que s'ha de començar el canal, a quan realment es comença el canal. Vull dir que aquests 5 segles que són com un miracle, que la paraula miracle surt al títol i surt al llibre i surt per tot arreu, ell ja us la defensarà perquè penso que és la paraula clau per ell en aquest moment, doncs bé, no sé, ens ha portat fins aquí a dir, mira, escolta, a veure si contactem amb aquest home, si us sembla que pot tenir interès al fem venir, i aquí ho tenim. És de Balaguer, no? Ets de Balaguer?
Oficialment soc de l'Hostal Nou, que és un nucli agregat a Vallfogona de Balaguer, però toco Balaguer. Pertanyo a 4 quilòmetres, pago els impostos a 4 quilòmetres, però toco Balaguer. Per tant, m'ha generat una doble identitat o doble nacionalitat, que sempre ho explico, que és com una cosa de que toco Balaguer, estic a 300 metres, però pertany. L'altre no ens va? No ho sé. No? No ens va, l'altre? No ho sé, però ara parles tu i jo. Sí? No? Bueno, doncs espera, em trauré aquest, ja ho deia jo. En tens un altre aquí? Sí, és que jo com que estic molt acostumat als micròfons, ja, aquests són millors. Posar un paperet, no sé per què. Espera, escolteu? O sí? De tot això que us deia, mentre busco els micròfons, us volia dir també que hi ha frases del llibre, de les que dirà després ja ho veurem, del llibre, que són realment impactants, no? Per exemple, n'hi ha una que diu el canal era el demà i el canal era el miracle. N'hi ha una altra que defineix l'oest, que són les nostres terres, diferent de Barcelona, dient que l'oest és la immensa minoria i que Barcelona és la petita majoria. Ne tens de molt ben trobades, d'aquestes frases. Ja tens el micròfon en punt? Doncs apa, vinga. Crec que em sentiu? Sí. Perfectíssim. Doncs ja està. Escolta, doncs bé, un plaer estar amb vosaltres avui, que m'hagueu convidat. Sempre està bé que pensin amunt per convidar-lo i Maria per la teva presentació, per tant, escolteu, un goig, un plaer, jo em criden i vaig, i sobretot per explicar-vos una cosa que per mi, faci el que faci ja a la vida, m'ha marcat. Estic aquí per això, i crec que està explicat al llibre, no? Mireu, la meva família és originària d'un poble molt petit. Veureu que, degut a un problema del projector, algunes imatges, llastimosament, no les podreu veure bé, tot i que estiguin bé, però tanco parèntesis. Com deia, la meva família és d'un poble molt, molt petit, que la major part de la gent no el coneix. És un poble que l'any 37 va arribar al seu màxim de població amb 185 habitants. En aquests moments hi viuen 5-6 persones. És un poble que té poble de baix i poble de dalt, jo sempre ho dic en anglès, el downtown, que és la part baixa, i l'uptown, la part alta, que és el Tossal. El Tossal, i ara és quan començo amb la destral, el Tossal, que molta gent hauria de saber que existeix, no sap que existeix. Fins a l'any 69 va ser un municipi independent i ara pertany a Ponts, està a 3 quilòmetres de Ponts. És un lloc únic, amb un paisatge absolutament únic, i d'aquí és originària la meva família. El llibre m'ha permès fer una cosa que jo no tenia previst, i que jo ara la dic sense cap... m'ha permès tirar endarrere la meva família fins al 1255, fins a Petro Canosa, que és el meu descendent, o no sé, un dels primers, i he pogut reconstruir de manera miraculosa, amb grans llacunes també, la història de la meva família. Què vol dir que és el poble de la meva família paterna? Doncs dels Canosa. Doncs això, perquè... Perdoneu. No es veu bé, no? Aquí hi ha enterrats els meus morts, en un cementiri... I si tanquem molts? No, perquè hi ha un problema de... Bueno, és igual. És una llàstima, però bueno, és un cementiri molt petit, un cementiri rònec, un cementiri supermiserable. És un cementiri on hi ha pràcticament 35 tombes, pràcticament totes a terra. És un cementiri... Bé, sí, l'última persona llastimosament morta fa unes setmanes, però que durant anys i panys no s'ha enterrat ningú. Aquí, en aquesta tomba absolutament miserable, hi ha tota una escala dels meus morts, que no sé xifrar, però de generacions i generacions. Per tant, estem enterrats aquí a terra d'una manera molt humil, molt miserable, ho dic en el bon sentit. I aquí és on està enterrat el meu quadravi, que era una paraula que abans de fer el llibre no sabia ni que existia, i que per tant li havia de dir d'alguna manera, i és quadravi, d'acord, que és Francisco Canosa el Barbaner,
i a partir d'aquí hi ha una filera que evidentment entraríem en coses que jo també he intentat esbrinar però no he pogut més. I el meu quadravi va ser una de les persones, dels milers i milers de persones que van fer una cosa increïble perquè molt poques persones ho van donar tot perquè nosaltres avui en dia tinguem un futur. El meu quadravi va ser una de les persones que va construir el canal d'Urgell. Mireu, el canal d'Urgell no és un canal. Hem de començar a canviar el xip de les coses, perquè en aquest país no sabem anomenar les coses que tenim de la manera més propera. No sabem el nom de les muntanyes, no sabem el nom de les herbes i en aquests moments estem arribant a un nivell d'analfabetisme tal que ni els nens saben que la llet surt de la vaca i no només prefereixen brics de llet de merda que no llet natural. Estem negant el país des de tots els punts de vista. El meu quadravi, com milers i milers de persones, hi va haver un moment que va creure en un somni col·lectiu, que és el canal d'Urgell. El canal d'Urgell, com dic, no és un canal que té 144 quilòmetres de canal principal, 172 de canal secundari i 3.000 quilòmetres de segles. El canal d'Urgell és una cosa molt més important que tot això. El canal d'Urgell és una de les obres, en el seu moment, més importants del món. Del món. Del món. El desconeixement és absolut. El canal d'Urgell, al quilòmetre zero, la base, neix al Tossal. El nivell d'indignació meu és total. Molta gent que treballa a la Casa Canal d'Urgell no sap que el canal neix al Tossal. És llastimós, ho he dit, explícit i trist. Som un país d'ignorants i a sobre fomentem la nostra pròpia ignorància. El canal d'Urgell neix al Tossal. La presa del Tossal, perdoneu, és una mica també complicat tot plegat. Aquí teniu la presa del Tossal. El Tossal és un lloc magnífic, molt desconegut. Sembla Wisconsin, sembla els Estats Units. Aquesta és la presa del Tossal. Aquesta és una de les preses aquesta és la presa inicial, disculpeu, que frena l'aigua i que a partir d'aquí s'estén tot. El canal d'Urgell va ser convertir el que era un desert, que era tota la plana de l'Urgell fins als Montnegros. De fet, no m'estendré, però el canal d'Urgell havia de traspassar els Montnegros i la diferència és claríssima i això explicaria, això entraria en un altre tema que també ho vaig explicar al meu llibre de Sigena, les relacions Catalunya i Aragó, i l'aigua explicaria moltíssimes coses. Allò era un desert popularment conegut, segurament molts de vosaltres us ve al cap, el Clot de l'Infern, el Clot del Dimoni. El canal d'Urgell va ser el miracle, passar del marró misèria al verd esperança. El canal d'Urgell va ser tota aquella gran plana des de Montmàneu fins a la franja de Ponent, que com dic era un desert, la gent marxava, emigrava, que vivia pendent del temps, com ara, de la sequera, perquè bàsicament nosaltres allà el que teníem era blat i per tant vivíem pendents de les collites de blat i per tant si aquell blat després anava a Barcelona es podia exportar a altres llocs i per tant si no plovia com ara, doncs el 1852 per exemple hi va haver una sequera espectacular en tots els sentits i que per tant, diguem-ne, tothom era un pobre ja de naixement i un pobre de professió. Però el canal d'Urgell va ser la rampa de llançament del futur, perquè amb el canal el que es fa és convertir la gran plana de l'Urgell, de l'antic Urgell, del comtat d'Urgell, perquè han d'entendre vostès, abans que citava la Maria, és que nosaltres, els catalans, teníem un rei, nosaltres teníem reis i reines, aquests anys que hi ha gent que volia una república i el que han d'entendre la gent és que nosaltres també teníem una monarquia i que ens la van robar i que teníem reis, reines i prínceps i princeses i la persona més rica i poderosa després del rei que estava aquí a Barcelona estava a Balaguer, que era el rei Jaume Comte d'Urgell. Per tant, el canal d'Urgell és sobretot una rampa de llançament de futur perquè el que fa és una cosa impressionant, és convertir tot l'oest de Catalunya amb el que es deia amb el graner, amb el rebost, amb la nevera, amb el tàper. Hem donat i continuem donant de menjar no només a Catalunya i a Espanya, sinó a tot el món. El canal d'Urgell, en un temps de sequera, porta aigua. Fa més d'un segle que milers i milers de persones viuen d'una obra que va mirar i veure el futur. El canal d'Urgell ho ha pagat tot. No és un canal de pagesos. Ha pagat carreres, ha
ha pagat cases, ha pagat cotxes, ho ha pagat absolutament tot. Com dic, en el seu moment va ser l'obra més important del món, feta d'una manera absolutament singular. El Canal d'Urgell és un dels grans pactes de país que hem tingut. És un pacte Barcelona, comarques, pagesos, burgesos, d'un interclassisme total. Un pagès miserable com el meu quadrali va poder comprar jornals de terra gràcies a treballar al Canal d'Urgell. D'aquí fins a Montoliu de Lleida. Un gran ascensor social, on la gent miserable que vivia pendent amb una autosuficiència total i absoluta va poder tenir uns rals, uns diners per progressar. El canal el va fer la família Girona, molt important, importantíssima, única, un model empresarial que tenim també molt desconegut. El Girona era de Targa, després van venir aquí a Barcelona, aquí a Pla de Palau tenia una de les seves cases. Va ser la família més rica i poderosa d'Espanya i de Catalunya, tenien un holding de més de 70 empreses absolutament interconnectades, i on no hi havia res, ho van veure tot. Van comprar una part de tota aquesta gran plana horitzontal on el sol es pon com a lloc. No hi ha lloc que es pongui el sol com a les grans estovalles de l'Urgell, entès en un sentit ampli. L'Urgell anava des d'Andorra fins a la Franja de Ponent, que per això té el nom de l'Urgell, el comtat d'Urgell. A Girona, on no hi havia res, on hi havia llangardaixos, on hi havia serps, on la gent es menjava els excrements, van comprar aquell terreny, van finançar el canal, van portar la línia de tren i es van avançar al futur. I ens hem convertit en la rampa de llançament del futur. La indústria agroalimentària, dit amb altres conceptes, de Ponent, neix amb el Canal d'Urgell, o també amb Indíbil i Mandoni, que seria un altre tema, perquè també gestionaven un ramat de cabres. Per tant, tenim un bressol, una línia de continuïtat molt gran. El canal suposa una transformació absoluta, total. El canal és el primer llenguatge, és una nova llengua. Quan Barcelona estava tancada, emmurallada, Catalunya s'obre per Ponent. Barcelona està emmurallada, està tancada, està oprimida. El canal neix el 1853 i obre tot Ponent. Obre Catalunya al món. El túnel de Montclar, durant un segle, va ser el túnel més llarg d'Europa, 4,917 quilòmetres. Una obra absolutament única, estudiada a tot el món. Però com dic, el canal, i perdoneu, m'oblido de passar les fotos, llàstima que no es veguin bé perquè això és la presa del Tossal, aquí, bueno, és que no es veuen bé perquè són fotos aèries fetes amb dron, ¿vale? El canal sobretot és una llengua. Ponent és un estat confederal que ha confederat les venes del canal. El canal és un país i és un estat, però no només un estat d'ànim. El canal ens fa passar, com els hi va passar a tots aquells emigrants que fugien de la trista i de la pobra Europa i se n'anaven als Estats Units, i quan deien marxem d'un enterrament i ens n'anem amb un jardí d'esperança i de futur. El canal genera futur. El canal genera un demà. El canal és un somni, però ja deixem de resar a dalt perquè plogui. És un somni fet amb la suor i l'esllomament. Aquest és l'únic miracle que hi ha. No hi ha cap més miracle. Hi ha el miracle del present continu, la suor i l'esllomament, pic i pala. No hi ha res més. I les antigues llàgrimes que fan caure la suor, que són les llàgrimes que fan brotar l'esperança des de tots els punts de vista. El canal és el primer antídot contra una paraula que es diu ara que és mentida. És el primer antídot contra la Catalunya buida, perquè el canal fa arribar la gent al país. Això és molt important. Gràcies al canal la gent no ha de marxar, perquè té un futur.
El canal és molt important perquè, a diferència de la resta de l'estat espanyol, Catalunya és minifundista. El canal permet que cadascú tingui el seu bocí, el seu tros de terra, la seva gran coca de recapte, que jo sempre he dit vist des de l'aire, els jornalets que té cadascú per guanyar-se la vida, per poder comprar més jornals, i per tant és aquest gran puzzle, aquest gran trencadís gauinià, aquest gran mosaic, aquesta coca de recapte, aquest gran interclassisme, a diferència de l'estat espanyol, que són latifundistes, on uns pocs tenen un molt, nosaltres tots tenim un bocí i un tros. Per tant, el canal són moltíssimes coses. És una obra col·lectiva. És el primer gran reequilibri territorial i emocional que té Catalunya des de 1714. És un país que mira amb els ulls. Nosaltres tenim el menjar i aquí a Barcelona teniu la gana. Per tant, és un pacte absolutament total. Pacte que s'ha trencat. Perquè, com bé sabeu, quan arribem, els que hi circuleu, quan arribem a l'autopista A2 a Lleida, allò és una merda. I la Panadella s'ha convertit en una frontera i en un punt de trobada de les conques dels rius i de les variants dialectals i el punt de trobada on conflueixen menys Girona totes les parts geogràfiques del país. El canal va generar una llengua, una comunicació, una bidireccionalitat entre Barcelona i entre Ponent, la mateixa que tenien el comte de Barcelona, el rei de la corona catalana aragonesa i el comte d'Urgell. Un pacte de tu a tu, on hi havia un respecte per les persones, que és el que s'ha perdut. On les persones podien viure a tots els llocs del país i podien tenir un futur i podien tenir un demà. On nosaltres pactàvem pel que tu vols i pel que tu tens. I un pacte d'igual a igual. Un pacte que no és el mateix com altres indústries que hi ha ara, com per exemple en molts casos el turisme, que genera una sobreexplotació sobre el territori, que no és un territori, perquè diem territori el que és un país. El canal va aconseguir aquest gran somni col·lectiu. Aquest gran somni col·lectiu, fet des dels pagesos d'una gran línia de 144 quilòmetres, on tots d'una manera o una altra treballaven al canal, generar professionals intermitjos, des del que en diríem ara administratius, comptables, després enginyers, hisendats rurals, per tant, com dic, un gran somni interclassista com no n'hem tingut en aquest país. I sobretot, fet amb una lliçó que poques coses tenen pràcticament 2 segles i no només continuen vives, sinó que hi vivim. El canal genera una cosa tan important, tan valuosa, que precisament ens porta l'avui. Aigua. L'or dolç. En aquests moments, no és que tinguem sequera, la cosa és més greu. En aquests moments, l'aigua cotitza a la borsa dels Estats Units i en aquests moments, a cop de talonari, hi ha molts multimilionaris que estan comprant zones de regadiu d'Europa. Fa uns anys, un president que molta gent deia que era un boig, que era Donald Trump, volia comprar Groenlàndia. No estava tan boig. Els béns i els elements més naturals i més reals i més necessaris són i seran els més luxosos i els més inusuals. I això hi ha gent que ja ho va veure al segle XIX. On no hi havia res, van portar aigua. L'aigua és vida. Com la portada del llibre, això està fet amb 3 ingredients: aigua, terra i sang. No es pot fer d'una altra manera. El túnel de Montclar és l'exemple. Si podem veure, a veure si podem veure, perquè la llàstima. A veure si puc veure l'entrada. És que no es veu l'entrada, és l'entrada. A veure si puc veure aquesta altra. Aquesta és l'entrada del túnel de Montclar per Marcobau, a uns 17-18 quilòmetres del Tossal. El túnel de Montclar és una obra impressionant, impressionant. Us recomano, si podeu, quan comença tot el procés de buidament cada any del canal, a la tardor, fins ara just abans de la primavera, la Casa Canal Urgell a vegades programa visites que es pot passar. El túnel de Montclar és únic perquè si
després mireu, com sigui a internet, el traçat del canal, etc. El canal, com deia Maria, hi vaig saltant, conscient després segurament de molts interrogants i moltes preguntes, però també m'interessa una mica com el canal esquitxa una cosa que és immensa i que ens sobrepassa a mi al primer. El comte Jaume I, al 1316, ja volia fer el canal. El canal va tardar 5 segles a fer-se i va tenir 16 projectes. Imagineu-vos el desig, les ganes de futur d'aquella gent que generació rere generació persistia. Persistia. És increïble. Va tenir molts projectes, molts traçats, moltes maneres de finançament, però totes tenien aquesta mateixa voluntat d'això que som, d'aquest poble trencadís, d'aquest poble puzzle, molt interclassista. Com deia, el canal neix al Tossal, a bona part dels projectes, per tota una sèrie de raons, al quilòmetre zero havia de brotar el Tossal, tot i que hi ha moltes històries, estan explicades al llibre, més amunt, més avall. Però hi havia, des del comte Jaume d'Urgell, que va portar l'arquitecte top de la Baixa Edat Mitjana, Guillem Catà, que va fer una obra paradigmàtica, la va explicar a Manresa, que també és una mostra de diàleg amb el canal. Guillem Catà era un arquitecte d'aquí de Barcelona, que al paer de Manresa el truca i fan, diguem-ne, tota la segla, la circunvalació de Manresa, d'aquí també de la ciutat de la Llum, etc., i que és una obra molt emblemàtica de la Baixa Edat Mitjana, i Jaume d'Urgell, el 1314, el crida, va cap allà i ja apareix una de les grans incògnites, una de les grans equacions, una de les grans caixes encriptades, que és Montclar. Per qüestions geogràfiques, que ara seria molt llarg d'estendre, aquesta és l'entrada al túnel de Montclar. El canal ha de fer una curva, passat Artesa de Segre, per obrir-se a la Gran Plana. D'acord? I a partir de la Gran Plana, aquí ja desembarcaríem després tot el que és Castellserà, llavors ja desembarcaríem i arribaríem, és a dir, tota la Gran Plana d'Urgell, i arribaríem fins a Montoliu de Lleida, a la frontera. Quin problema tenia Montclar? Això, la roca. El túnel de Montclar és una cosa impressionant. Com dic, durant un segle va ser el túnel més llarg d'Europa, pràcticament 5 quilòmetres. Està fet, jo això encara ho he pogut veure, i es pot veure, l'obra és tan perfecta que des de l'entrada fins a la sortida es veu el puntet de llum. El túnel de Montclar es va fer amb... Jo crec que he estat el primer que he parlat d'una manera extensa. Ara s'ha fet arran del meu llibre, ara ho explicaré perquè aquesta és una altra història. Jo soc un amic del Carles Porta i el Porta sempre li ha dit: tinc més morts que crims, que són els morts del túnel de Montclar. Perquè clar, sabeu què passa? Que amb el canal han parlat molt de ciment però poc de persones. I aquest és un problema del nostre país, que hem oblidat a les persones. El canal era una cosa allò de ciment, que baixava aigua, però no l'havia fet ningú. Les coses es fan soles, no? Un ciment, aigua i ja està, no? El canal el fan persones. El van fer moltes persones, el van fer, el Girona el van pagar, els enginyers el van dissenyar, el meu quadravi com els milers de persones que picaven a fer la presa ell, estaven allà, les quadrilles, però quan arribem a Montclar hi ha un problema, que és tota aquella gent d'aquells pobles que treballava i tenia els sobresous fent les feines del canal, que fins fa 4 dies encara les feien, totes les persones dels pobles pactaven, sobretot a l'hivern, a fer feines al canal i es traien un sobresou, de neteja, de reparació, etc. Hi ha un problema, que Montclar és impenetrable. En aquell moment no existeix encara la dinamita, perquè ens fem una idea, el túnel de Montclar es va fer amb 14 pous a dalt de tot,
que baixaven i treien la sorra, l'arena, i perquè ens fem una idea de la dificultat, el canal es comença a construir el 1853, al 1862 hi ha la primera finca regada a Tarassó. Quedem-nos amb això, explicarem moltes coses, però Montclar pràcticament tarda tots aquests anys a foradar-se. Pensem que a vegades per foradar 80 i 90 metres tardaven 8 mesos. Es va fer tot a pic i pala i per tant ens vam trobar amb un primer problema, que és que tots aquells pagesos autosuficients de tots els pobles, com el Tossal, que bàsicament tenien les gallines, els porcs, les patates, els llegums i para de contar, com Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como, i per tant amb aquelles hores del canal de treball fent uns diners, a l'arribar a Montclar, prou, perquè van començar les malalties i els morts. Aquest és un episodi que jo explico en el meu llibre i que ara hi ha un altre llibre que ha expandit, no era tampoc la meva voluntat, però jo crec que és el primer que ha parlat dels morts d'una manera científica i detallada, perquè s'havien obviat. Hem de pensar que el canal el fan... És difícil de dir, perquè estem parlant d'un dels problemes que hi ha. El meu llibre té una documentació brutal. Està explicada, molt bèstia en tots els sentits, que és com treballo jo d'una manera hiper-mega super rigorosa. Per com em va passar, em permeteu, el meu mètode de treball és molt rigorós, és una persona molt rigorosa. Com a periodista que soc conscient que qualsevol paraula, qualsevol xifra, qualsevol dada té una connotació, i perquè entengueu el meu nivell de rigorositat, quan vaig fer l'anterior llibre de Sigena, va venir un senyor i em va dir: m'ha encantat el llibre, però diu, aquest llibre té un error. I allò que dius, hòstia, no, sempre t'equivoques, no? Tipogràficament sempre hi ha errors. Diu, tu poses que la latitud i la longitud d'on estava ubicat el monestir de Sigena, no em feu dir, és 37,5, i em va dir, no és 37,5, és 37,4. Vale. Tranquils, no crec que ressusciti ningú ara per d'això. Per tant, el meu nivell de rigorositat va amb això. Si dic que la meva casa té tantes escales i graons, té aquelles escales i aquells graons. Per tant, qualsevol xifra que trobareu és exacta i precisa, evidentment, com explico el llibre, a no ser que em vingui per un error que jo no puc, evidentment, controlar. Això ho deia perquè el canal es calcula més o menys, jo calculo amb els meus càlculs, que podem dir que hi van treballar unes 12.000 persones. Perquè us feu una idea, quan van construir els gratacels de l'Empire State Building a Nova York, hi van treballar unes 3.000 persones. D'aquestes 12.000 persones, calculo, que unes 8.000, 9.000 eren gent dels pobles, com el meu quadrant, que depèn dels trams. Per tant, són xifres que 8.000, 9.000 persones són 8.000, 9.000 famílies, multipliqueu la barbaritat. Calculo que hi van treballar 500, 600, 700, 800 paletes, enginyers, personal d'administració. I després tenim l'altra part, que són les presoners. Perquè al túnel de Montclar van fer els presoners. 1.500, 2.000 presoners. Clar, quan van arribar tota aquella gent dels pobles van dir què va passar. Quan foradaven els pous sortia aigua. La gent es moria ofegada. Per malalties pulmonars, estan detallades. Espectacular. I van portar presoners de tota Espanya. Pic i pala. I morts. Les condicions de vida eren tan bèsties. Montclar era una ciutat, era una metròpoli. Hi havia, diguem-ne,
i ara no em surt, perdoneu, al campament. Hi havia un campament al Tossal, hi ha un campament enorme, immens, tota una ciutat de 4.000, 5.000 persones a Montclar, i després a Castellserà, als processos de construcció. Montclar és una animalada. Imagineu-vos treballant en períodes 1.000-1.500 presoners, guàrdies vigilants. Les condicions de vida eren tan bèsties que només us explicaré una cosa que l'explico aquí. Quan jo era petit, la meva família viu al Tossal fins al 1956. El 1956 marxa a Balaguer. I la casa, aquesta casa que jo explico, que és el meu canvi existencial del 2003, queda abandonada. Vale? Per què ho dic això? Ho dic perquè, diguem-ne, els presoners, vale? Hi ha un moment que, clar, jo me'n recordo que tot i que jo al Tossal, perdoneu, perdoneu, introdueixo una cosa perquè no entengueu. Des del 1956 no viu ningú al Tossal, nosaltres només anem al Tossal, no sé, als estius, Setmanes Santes, etc. Però hi ha un moment, que és l'inici del llibre, que és l'inici del meu canvi de vida, el 2003, quan la casa pairal del Tossal, no la tinc aquí, quan està el llibre, està fotografiada, té un forat a la teulada i per tant ens trobem amb la dicotomia de què fem. I aleshores decidim arreglar-la. I a partir de que jo l'arreglem, em canvia la vida, no? Perquè descobreixo, no és periculero, és cert, descobreixo els papers de la meva família, ho descobreixo tot, descobreixo un món, un país, més familiar, que no en tenia ni punyetera idea, però que al mateix temps tant el meu padrí com el meu pare, perquè fins al meu padrí van treballar al canal, vale? El meu padrí és l'últim, vale? El meu padrí era paleta i per tant encara va treballar al canal, vale? El meu padrí va treballar al canal abans de la guerra i després de la guerra. Abans de la guerra a Mollerussa i després de la guerra que ell reconstruïa, etc., ponts, etc. Jo sempre havia sentit una cosa, perquè hi ha una transmissió oral brutal. Clar, el canal és una banda sonora, no? Abans ho deia la Maria, tothom ha sentit a parlar del canal, tot. Però curiosament la gent li costa veure el canal. Clar, ha canviat tant la vida de les persones que el tenim tan inserit, no? Gairebé el paisatge és camaleònic, es confon amb el paisatge. I això que és una ferida, vale? Clar, jo sempre havia sentit una cosa, que és la que us vull explicar, que clar, que les condicions de vida eren tan dures que fins i tot, quan posaven barrina, que no hi havia dinamita, els presos es suïcidaven, es tiraven a la barrina. Per tant, dins de tot el catàleg de morts, tenim morts per inundació, per ofegament, morts suïcidats, fugitius, gent que deia que estan narrades i reconstruïdes moltes de les fugues, que són increïbles. Per tant, tenim que el túnel de Montclar, que és una obra impressionant, Foradar Montclar era ja obrir tot, vale? És a dir, de fet, un dels meus somnis és poder fer una pel·lícula d'això, que es dirà El túnel, perquè precisament a través del túnel, el túnel de Montclar és tot, és un taüt, i és allò, al moment que es va foradar Montclar, allò que fa 5 segles Guillem Catalla va haver de dir això no sé ni com foradar-ho, vale? I ens traslladem al 1853, al 1854, al 1855, etc. Foradar Montclar era absolutament increïble, no? En tots els sentits. Això ho fan els presoners, d'acord? I per tant, hi ha una cosa que s'ha parlat molt poc, perquè primer un dels problemes que hi ha és que costa molt trobar tota aquesta documentació. Penseu que els presoners, la cosa era una mica bèstia. Presoner que es moria, si li feien l'extremunció, l'enterraven al cementiri. Si no, per tant vol dir que, com explico, tenim xifres oficials d'entre 185 i 200 presoners morts. Jo estimo que podem arribar a comptabilitzar entre 485 i 600 presoners morts, vale? Que la xifra és bastant bèstia, vale? És bastant bèstia, agafem les proporcions. Vale? Per tant, això també ho hem de tenir clar, no? Sang, suor i llàgrimes, que aquesta és una de les ensenyances.
Però clar, no només es morien presoners, perquè la paradoxa és que allò tan desitjat, allò tan anhelat, allò que ho canviaria tot, l'aigua, quan arribava, la gent es moria pel paludisme, per la malària. I per tant, imagineu-vos tots aquells pobles que ho saben bé, jo ho reconstrueixo, de l'Urgell, el Tossal mateix. El meu quadravi va patir paludisme i jo ho he pogut reconstruir. Aquell mosquit transportador que se'ns posa aquí i ens fota la malària dins va assolar el 70% dels pobles de la plana d'Urgell. I aquella alegria de la gent sortint amb trabucs, sortint amb cassoles, amb plats per agafar aquella aigua, per beure-la, comportava mort. Primer perquè no sabíem gestionar l'aigua, ara som uns grans experts, però no teníem cultura de l'aigua, teníem cultura de secar. No sabíem, per exemple, després què plantar, que aquesta és l'altra qüestió. Vale? I per tant, aquella aigua que arribava comportava mort. Però aquella aigua que va arribar a la finca Tarassó, que va la primera regada del 1862, no sabíem què fer. El Girona van caure en bancarrota. Els pagesos deien, i què cony fotem amb això? I per tant van tardar 40, 50 anys a tenir fruits. I espereu. Perquè encara es va tardar més. Perquè al final, un altre episodi que jo he estudiat, la gran explosió de l'agricultura i la gran explosió de tota aquella plana són els anys 50 i 60. Quan tot allò que vam dir, no? L'or dolç, la fruita, l'exportàvem a tot el món. No? Per tant, imagineu-vos, buscàvem vida i va portar mort. No? Espereu que avui arriba aquí, no? Algunes fotos que teniu, llàstima no es veguin tant, no? Però aquesta llengua, d'acord? Aquí no es veu verd, és a dir, és brutal, és el diàleg. Vale? Per això és una gramàtica, el canal és un estat i un estat d'ànima, ens ha canviat. Penseu que la gent, els nens de l'Urgell van créixer amb 30 anys 6 centímetres més. El canal és absolutament tot, el canal ens ha donat... No hi ha Big Ben sense el canal. No hi ha res sense el canal. Vale? És tot. I sabeu què passa? Que el canal ja està fet. El que van fer uns tios fa 2 segles, vivim d'això. És increïble. Igual que Gaudí va fer una cosa fa més d'1 segle que ve gent de tot el món. Vivim gràcies al que van fer uns pocs que ho van donar tot per uns molts. Pocs. Perquè aquests 11.000, 12.000 que van fer, en proporció, que s'ha continuat. El canal està fet. El canal ara li toca un procés de modernització, de convertir-lo en el gran Biblió, el gran Central Park, aquest gran pulmó. El canal circula aigua. Però clar, hi havia un problema, que és el que jo he intentat solucionar. Que el canal humà, el canal de les persones no està explicat. Com deia abans, han parlat molt de ciment però poc de pell. I aquesta és la meva voluntat o la meva... explicar el canal. Moltes vegades dic que tant de bo més que Catalunya, més que una nació, fos una explicació. El canal d'Urgell es fa en el mateix període exacte que es fa la conquesta de l'oest americà. Per això dic que és la conquesta de l'oest de Catalunya, perquè van fer el mateix. Els americans van passar d'una banda a una altra buscant futur, esperança, anant cap a Califòrnia, l'estat daurat, el somni americà, portant el ferrocarril. La zona de Califòrnia, tota la zona de la Baixa Califòrnia es produeix 1/3 dels aliments. És el mateix, jo he comparat moltes vegades, no? Ponent és la Califòrnia catalana. Però els americans han explicat la seva vida, han fet pel·lícules, continuem fent pel·lícules per explicar tot això. Nosaltres no sabem res. Tota aquesta gent no ha existit. El meu quadravi no ha existit.
A dia d'avui, el Tossal i la gent que treballa a la Casa Canal se'l coneix. És constatable i denunciable permanentment, com faig. Al canal no interessa a ningú. És una història trista. Mireu, quan vaig treure aquest llibre, hi va haver una persona important de Barcelona, un periodista important, que em deia, aquest llibre, hòstia, no sé, no? Veig que fas una entrevista, tal, és curiós, no? Perquè parla d'agricultura i d'allà. Mentre els americans expliquen la seva vida quan no ho van donar tot, nosaltres que ho vam donar tot, no només no expliquem la nostra vida, sinó que no ens ho mereixem. Falten canals d'orgull. Hi ha canals d'aigua, però no hi ha canals d'orgull. L'orgull és una paraula que ens falta. Si anem al diccionari, els catalans tenim un problema amb l'orgull. No l'entenem bé, com moltes coses no les entenem. L'orgull és el sentiment legítim d'estima per les coses que fem bé. Si no plantes orgull, no pots collir orgull. I com diu la dita pagesa, la pitjor collita és no sembrar. Nosaltres no collim orgull perquè no plantem orgull. I els països orgullosos són els que expliquen les coses que han fet bé i que han donat vida. Això nosaltres no. I paguem un cost molt alt. Entre d'altres, la ignorància, creure que això no és important. Això no és important. Hem oblidat a les persones. Al darrer capítol sempre l'explico, no? És a dir, vam deixar morir els nostres padrins durant la pandèmia. Durant la pandèmia ens vam creure que una poma era més important que la pilota de Messi. Però els temps estan canviant. Quan es cremen boscos hem descobert que tenim boscos, perquè abans no hi eren. Ara que ens falta aigua, descobrim que no tenim aigua. El futur va cap aquí. El futur és el que van imaginar, pensar, crear, llegar fa més de 2 segles amb un present continu, com el canal. El futur és aquest. Aquest, a la dreta, és el cementiri del Tossal. Passa per davant del canal, a 2 quilòmetres de la presa. El que no sabeu, i el que no us ho he explicat, és que quan es fa el canal, l'antic cementiri del Tossal estava aquí. I aquell cementiri es va tenir que fer un cementiri nou i portar tots els morts. El que ens va donar vida també ens va matar, i és un joc de miralls. Molts creiem, sincerament i honestament, aquesta és la meva mare i la meva filla el dia de Tots Sants portant flors als nostres morts. Perquè nosaltres creiem que els morts ens fan viure. I assumim de manera natural la responsabilitat i el pes d'un llegat total i absolut. Així l'assumim molts, arreglant les cases dels pobles i assumint un patrimoni, explicant els que no s'han explicats, explicant unes de les grans històries universals del nostre país. Així assumim què és el que hem de fer. Assumim precisament això, el que molts no assumeixen o no volen assumir. Però aquesta també és la nostra lluita, la lluita que van tenir totes aquelles persones al segle XIX, que havien de creure en el futur, a les palpentes, sense saber què vindria, sense ni veure el canal, però al final veure'l tal i com està. Aquesta és la nostra missió, aquesta és la meva missió, també, transmetre-li amb aquesta nena petita, que ara té 5 anys, que els nostres morts no estan morts, sinó que els nostres morts, perquè nosaltres també siguem els morts que donem vida. Moltes gràcies. Que tanqui, jo penso que tanqui bé tot això que he dit ell,
i que a mi, bueno, com moltes altres frases del llibre, doncs m'identifico força i em fa, no ho sé, em fa reflexionar, em fa pensar com tota la xerrada que he fet ell, i molt bona. No dit que l'enginyer... Ostres! Sí. No l'has dit el nom de l'enginyer? No, a més és una història molt... Sí, és una història curiosa la de l'enginyer. Molt curiosa perquè és basc. Sí. I de fet diria que no hi ha cap poble a l'Urgell que no tingui un carrer amb el seu nom. I de fet és una història molt curiosa perquè està enterrat a Gramunt. I ell està explicat, és a dir, ell el contracten als germans Girona, no havia de ser de fet l'enginyer, havia de ser l'altre enginyer, que ara no recordo el nom, i per tant fa aquesta feina. Això, el Puigdollers, que ara no me'n recordava. I ell assumeix aquesta feina i jo crec que una part molt interessant, que jo l'explico al final, aquest és un llibre que pretens arribar a tothom, i per tant ens deixem moltíssimes coses, precisament ho fem així per comprimir-ho, però que s'enamora d'aquesta terra, d'aquesta gent, la comprèn, i gràcies a això jo crec que es fa el canal i es fa molt clar. I hi ha una cosa que jo reprodueixo que jo crec que és interessantíssima, que jo junto una mica la mort del Girona, de l'enginyer i del meu quadrat, que està enterrat a Gramunt. I jo crec que explica moltíssim, i certament se me n'havia anat perquè hi ha tants personatges i tantíssimes coses, i tants que ens n'oblidem, però sí, disculpa. No et disculpo pas. Bé, deixa'm-me dir que parla fet. El cementiri del Tossal és un taüt de pedra de 24 metres per 12. Uns murs coixos d'entre 1,70 i 1,80 d'alçària. Sembla un fort en miniatura de la pel·lícula de l'Oest. Una fortificació abandonada després de la batalla. Els cadàvers fumegen sense fum. Aquí enterraven tothom. Van viatjar els morts del cementiri vell al nou. S'hi van soterrar presos i treballadors de les obres. I van anar descansant-s'hi la gent del Tossal. És un tros de terra encerclat per llàgrimes de pedra. És una humilitat dramàtica d'una pobresa moribunda. És terra de salvatge oest. I tant de colgar de terra. Francisco Canosa Albardaner reposa tocant a l'esquerra de la paret nord, mirant el canal i el cel. Ens espera. Aquest final no digueu, Està desnivellat, és un cementiri que està desnivellat, per això quan dic entre 1,70 i 1,80 ho vam estar medint perquè està desnivellat i sí, és una cosa molt curiosa perquè de fet ara explicaré una cosa que l'he explicat moltes vegades, però de fet jo m'hi vull enterrar perquè jo sempre que sortim a casa sempre dic amb conya, bueno, no dic amb conya, però els dic a tothom, dic, mira, ja m'enterraré. I aleshores, a mi és un cementiri que m'atreu molt, com m'atreuen molt els cementiris, i a més és un cementiri que, a diferència d'altres cementiris que estem acostumats, i també està bé que tinguem una cultura diferent, i la teníem també, és molt interessant. No sé si ho sabeu, hi ha un català que canvia tota la botànica funerària, que és l'Esteve Arallat, que és el que dissenya el cementiri de Montjuïc i treu els fruiters del cementiri perquè donant fruits ens estaríem menjant els nostres morts i per això hi ha xifres. La botànica funerària que hi ha al cementiri d'aquí i d'Europa està ideada per un català. Se l'Esteve Arallat, té un llibre, Botànica funerària, si ho voleu llegir, i llavors ens parla de tot aquest simbolisme i és molt interessant en aquest sentit. I bé, jo crec que sí, que per exemple en aquest cas els cementiris també no deixen de ser espais i que ens expliquen moltíssimes coses i més aquests llocs, i per això ho posàvem en el tema dels morts, és impossible saber. Una de les coses que em porta el canal i tot, clar, jo em preguntava, com saps? Hi ha gent que no sap, a Montclar hi ha la tomba col·lectiva dels presos, però clar, tot això és una anonimitat molt gegant, però bueno, un detall.
Bé, Ara se sent? Escolta, a mi m'ha sorprès això que has dit, que ara no hi ha comunicació, que has parlat d'ús, que es perdeix i no t'he entès, ho podries? Sí, no, molt senzilla, té tota la raó, perquè jo he passat una mica per sobre. I una de les coses que descobreixo amb el tema del canal, o sigui, fixi's que deia, el canal és com una cosa d'allà, de Lleida, no va, no? Quan no entén la gent que, diguem-ne, que al final tota aquesta gran planúria de Ponent és com diem, com ja es volia des d'aleshores, el ser el graner, el rebost, els aliments, aleshores en aquell moment hi ha un pacte, no? És a dir, hi ha uns empresaris que tot i ser originaris d'allà entenen que s'ha d'invertir, s'ha de plantar allà, és bàsicament, no? És a dir, és el pacte que molta gent reclamem en aquest sentit, que jo crec que és un pacte que a nivell de Catalunya s'ha trencat i jo el veig cada dia i, per exemple, jo que tinc una doble nacionalitat perquè estic entre aquí i allà, doncs és molt trist el que està passant, perquè el desconeixement... Miri, la gent va esquiar, va a cases rurals, però no veu les persones. No entén que hi ha gent que viu cada dia allà. I per tant, que li hagin de dir des de despatxos d'aquí com han de gestionar els ancians, quan hi ha gent que no ha vist ni un ancià, no, ja s'ha acabat això. I s'estarà acabant. Perquè està passant això. No li poden dir als pagesos quan han de cremar els rostolls o si no han de cremar els rostolls. Miri què passen amb els boscos, miri què passen amb els animals, amb els accidents. No poden matar jabalís, els han de portar a una escola preescolar. Perdoni, vostè s'ha trobat mai davant d'un jabalí? Vol fer una taula de diàleg amb un jabalí? Les plagues de conills? Perdoni. Això sí, menjaré nugget, però no em digui que és de pollastre. Perdoni, això què està passant aquí? Per tant, quan abans citava la Maria, jo crec que Catalunya és una immensa minoria i una petita majoria. I crec que el món serà de les minories, no de les majories. Sempre ha estat així. Llavors, al final, hi ha un problema de sequera. I el problema de sequera és molt més greu i això no s'acabarà aquí. I això ho sabem. Això ho sabem. Com el resoldrem? Ja ho veurem. Per tant, jo sempre dic amb conya, però ja... Perdó, no vull ser ofensiu. Ja vindreu a buscar menjar, perquè el tema és el pacte, i el pacte per a mi era aquest. Aquí he estat darrere molts anys de molts pactes, s'han buscat pactes. Barcelona no té aigua, Barcelona no pot produir aliments. El que s'ha perdut és el de tu a tu. Hi ha una persona que em va dir una cosa que jo no me n'havia donat. Què s'ha perdut? El respecte. Hi ha molta gent que creu que una persona que viu a Targa o un poble té menys drets que una persona que viu, no dic que a Barcelona, Barcelona per a mi és amorfa, és molt gran. No, és de tu a tu, que no entenen, és a dir, miri, jo ara venia, jo soc professor associat de Blanquerna i de periodisme, i ara venia a fer una classe, jo em trobo estudiants de 18 anys, 19 anys de Targa, que els seus companys, és a dir, es pensen que ja tothom va amb tractor, però que existeix una cosa que és internet, és a dir, els adolescents de Targa vesteixen i escolten la mateixa música que els de Barcelona. Si les interaccions que hi ha a la resta, i això no ho estic dient jo, la gent de Lleida, de Ribes de Freser, se'n va, o sigui, no passa per Barcelona. Que no veiem el que està passant a nivell empresarial i a nivell econòmic. I hi ha molta gent que es creu que llavors, per tant, no ens estem entenent, perquè el món no va per aquí des d'aquest punt de vista. Aquí ho han d'entendre. Perquè els d'allà no tenien diners, per tant hi ha uns finançadors i per tant no intercanvi. Amb tots els desequilibris que vulguin, no es tracta de ser això. Ara, estarem d'acord que això que es va fer ha comportat vida, que és el que ens interessa. Per això jo deia, és que el canal no és el canal, perdoni, el canal no és el canal. El canal ha pagat i continua pagant absolutament de tot. Però no és només això, és un procés de transformació absolut a nivell mental, de creure que les persones, per això posava l'exemple, avui mirar una cosa, la sequera del 1852, no? Que és d'aquí on neix tot el tema de Santes Espines de Tàrrega. Amb tots els respectes, i jo crec que tinc un component espiritual important. Però clar, si plou, si truquem a dalt no baixi aigua.
com a causa-efecte, no entro en la fe de cadascú. En canvi, si trobem mecanismes perquè baixi aigua, recordin el que he dit, en aquests moments podria venir una persona i comprar el canal d'Urgell. No ho dic jo, Si ens el compra un multimilionari àrab, rus, com estan comprant zones... Per què compren zones regades? Perquè ja hi ha la infraestructura, ja tenim tot el coneixement, nosaltres tenim una cultura de l'aigua. Què farem? El canal és autosuficiència. El canal és autosuficiència. Pensin que m'he oblidat una cosa. Això ho han pagat nosaltres. Entenguin el que dic. O sigui, aquí l'estat espanyol, entre el 1833 i el 1870 van passar 72 ministres d'Economia. Davant de l'autoinsuficiència de l'estat, això és nostre. I nostre. És a dir, jo soc propietari del canal. Són 22.000 regants. Això és societat civil. Com les caixes, que ja no existeixen, i ara em permetran que facin una. Com el Barça, que volien que fos una empresa i és societat civil. I com que és societat civil, van a per ell, perquè no poden controlar. I per tant, el dia que vingui aquí algú amb un xec i digui doncs aquest és el problema. I volem començar a connectar i entraríem en un debat. Molins... Per tant, tenim un debat de país. Perquè clar, sí, el molí, molt bé, però aquella terra s'ha acabat. I és metadona això, també. És molt complicat tot, Per tant, aquí el que dic és que fa 2 segles, encara no 2 segles, hi ha gent que va veure el futur. I jo crec que avui en dia no el veiem, el futur. I per a mi aquest és un pacte, o sigui, jo sóc fill del canal, com molta, és a dir, si no hi hagués hagut canal, la gent emigrava en aquell moment, i emigrava a Castella, emigrava absolutament a tot arreu, no? Per tant, jo ho interpreto, fixi's que deia abans el tema, que ara es parla molt de Catalunya buida, no sé què tal. Bueno, doncs l'antídot contra la Catalunya buida és aquesta. No hi ha un altre. És a dir, perquè això fa arrelar la gent al país, i amb això estem. I llavors quan se'ns cremen els boscos, és que hi ha boscos. Hòstia, hi havia... i s'havien de cuidar els boscos. Home, a veure... Llavors, clar, per això es cremen els incendis. Ja veuran els incendis d'aquest any. I per què hi són aquests incendis? I nous incendis... Bueno, aquí entendrem que hi ha una part que és responsabilitat nostra. Jo crec que hi ha una part que és responsabilitat nostra. Hi ha coses que no les podem controlar. Bueno, no sé si li contesto, disculpi, Que van tocar les campanes del meu poble, de Juneda. Hombre... Era perquè havia canviat de propietari, no? El què, perdó? El canal. Bueno, l'any 64. L'any 64? És de la gent, de la comunitat de regants. Perquè el primer propietari era... Sí, era del Girona, la societat, hi havia molts accionistes. L'any 64 és on hi ha el canvi, no? És a dir, es produeix... És allò que deia, ho he dit de memòria, no sé, ara són 21.000 o 22.000, al final totes les aigües, qualsevol tros de terra que tingui regat pel canal, tu pagues, en aquest sentit. I és una xifra interessant perquè el que t'està explicant una mica és aquesta idea de somni col·lectiu, o sigui, tothom se'l sent seu. Miri, ara que diu això, explico una cosa que mai he oblidat i que és molt important. Fins a l'últim moment, aquest llibre té el títol de Aigua a les venes, crònica d'un miracle català universal. I jo em vaig trencar molt al cap, no? I fins a l'últim moment hi va haver una persona, que és la que em va donar el títol, que era un canaler. El canaler, són com les benzineres, cada tram estan allà vigilant, ara està tot automatitzat, etc. I em va explicar una cosa que s'explica tot, que quan va néixer la seva filla la va batejar amb aigua del canal. I no és l'únic. Llavors, és que ho és el tot, i aigua a les venes és una paradoxa, perquè no tenim aigua a les venes, no? I per tant explica aquest miracle, que és una mica aquesta portada, que és fabulosa, de l'Arnau Torrente, que és un dissenyador magnífic,
tan senzilla com la terra, la sang i l'aigua, és a dir, sense això. I per tant, clar, és a dir, la gent, tothom t'ho diu, és a dir, saben què diu també la gent? Diu, sempre hi ha algú que diu, noi, diu, hosti, diu, tot això que expliques, diu, és veritat. Cony, clar que és veritat, però s'han fixat que com si ho tenim aquí davant. És a dir, oh, clar que és veritat, no és mentida, és que és veritat. Llavors, aquest sentiment de pertinença, crec que des del Tossal fins a Montoliu, traspassant les generacions, fins i tot les indirectes, això traspassa la meva generació. És a dir, ha estat allà sempre el canal, però ha estat allà físicament. O sigui, ja no, és una obra, és una lluita contra la natura, però ara està integrada al paisatge. I clar, al final hi ha uns beneficis, i permetem que ho digui així, però per exemple ara estem amb la part, tota la modernització del canal, que jo crec que té un gran futur, que puguem anar des del Tossal a Montoliu de Lleida amb bicicleta, amb les rutes, que el puguem... Clar, el canal és, ara que diu de Juneda, nosaltres vam publicar una fotogaleria que ara la vam rescatar de les banquetes de Juneda. Què ens deia la gent? Diu, on és això? On és? Llavors, clar, quan algú diu, perdoni, diu, això està aquí? Diu, però si això sembla oníric, sembla un lloc... Llavors, aquí hi ha un problema, i és quan jo dic, aquí hi ha un problema. Si resulta que les banquetes, que és brutal, aquest repoblament dels arbres, etc., és un lloc, estem d'acord, és un lloc fantàstic per passejar, per estar amb els nens, per llegir, per badar, per somiar, pel que vulgui, és fantàstic i ho tenim aquí mateix. Com és que no ho sabem? Que no ho sabem, perquè no estem parlant d'una cosa, estem parlant d'una bestialitat. Per això dic que el canal és un estat confederal. O sigui, és a dir, si vostès miren per l'aire, nosaltres hem fet amb dron els 144 quilòmetres. Aquestes venes d'aigua, això és un ésser viu, és un organisme viu. És a dir, hi ha uns límits. És a dir, la frontera està clara. Juneda, meitat i meitat. Secà i regadiu. El secà és regadiu, que ara hi ha l'altre. Clar, és que han creat vida, és biologia pura. Per això els animo, si entren a la revista que jo dirigeixo, la mira.cat, tenim una fotogaleria del canal amb dron, des del Tossal fins a Montoliu. I llavors el que te n'adones, més enllà de les imatges aquestes d'això, és que dius, però és que això és un ésser viu. És a dir, aquestes venes d'aigua, emparentades amb aquestes venes que ho han donat tot, és vivíssim, i per això el sentiment de pertinença jo crec que és absolutament tothom. De la transmissió, de la memòria, jo crec que s'estan, no sé si han anat, jo crec que si fan, ho comentàvem amb la Maria, crec que paga la pena d'anar a la Casa Canal de Mollerussa, és un museu molt interessant, amb la Maria, que és la directora, que és molt amiga i tal. Crec que és una sortida molt interessant, perquè allà és un museu molt ambigu, on veuran des de tots els punts de vista, fins ara la nova sala, que és la de la modernització, que l'estan fent, però ja hi ha simulacions del túnel de Montclar. Perquè és una casa guapíssima. Sí, és allà la Casa Canal, que és bastant interessant. I després Castell del Remei, i ja està. Castell del Remei... Que no l'has anomenat. Perdona, sí, amb molta culpa meva, perquè tinc molt bona relació. Castell del Remei, perdoneu, tota la raó, que és el celler més antic de Catalunya, que això no, creat per Girona, és espectacular el Castell del Remei. I què posa? L'home fa la casa, la casa fa l'home. L'home fa la casa fa l'home, és l'eslògan de... Sí. Dilluns publico una cosa molt interessant sobre el Castell del Remei. Va tenir una de les grans tragèdies l'any 39 amb l'explosió del polvorí del Castell del Remei, que va esbonitzar tota una part del castell. Bueno, a la mira, que he parlat amb un dels supervivents, van morir 192 persones d'una manera brutal i van reconstruir. Llavors, ho dic perquè quan està esbonzat està allà dins l'home fa la casa i la casa fa l'home, que és l'eslògan el lema del Girona, i per tant vull dir que és molt interessant de visitar, és veritat, amb tota el Castell del Remei ells edifiquen i és al quilòmetre 0 una mica el panòptic a partir del qual, el punt, a partir del qual controlen tot i tenim el celler, que això no se sap tampoc. És a dir, diu, perdoni, el celler més antic de Catalunya està allà, és el Castell del Remei. Una cosa absolutament inaudita, ens associem que els vins són de no sé on, però no els associem allà. Diu, no,
allà, i a més allà està certificat, perquè allà tot allò era... Bueno, és que les històries són molt interessants, perquè tot allò era poblet, era de poblet, tenim fent villa des dels temps dels romans, etc. Bueno, molt interessant. A més, els vins són excel·lents. Sí que ho són. Botín Bru. Doncs això és igual. Bueno, no sé si voleu dir alguna altra cosa, Sí, però bueno. jo... Ah, sí? A veure, Lluís. Espera, que no això. Si és una pregunta que tu, és a dir, que segur que tu penses la solució i ho entens, però no sé si és fàcil d'explicar aquí. Aquesta comunitat de regants, com planteja el present i el futur, que evidentment tenim problemes i tindrem molts problemes d'aigua. Com s'està plantejant, com s'està pensant? Està explicat. Jo no he volgut, a veure, no he volgut estendre. La comunitat de regants ja l'any passat va anunciar tot el procés de modernització. És a dir, he dit una cosa, és a dir, el canal ja està fet. O sigui, el canal d'Urgell, parlo del canal d'Urgell, l'únic que s'ha de fer com a infraestructura és anar arreglant les parts que faltin, també tot el període d'optimització d'aigua. Ara el gran procés modernitzador, vull dir, si vostè fa una cerca ràpida, des de l'any passat ja es va presentar tot el procés de modernització, que ho dic de memòria, em puc equivocar, ha començat ara i s'allargarà fins al 2027. Pensi una cosa, en paral·lel, al tanto una cosa, en paral·lel tenim el Segarra-Garrigues. El que tracto de dir és que el resum de tot plegat busqui l'explicació, està allà, però el resum una mica és el que diu, és a dir, es busca un nou pacte pel segle XXI, el mateix que es va fer el segle XIX, que bàsicament es tradueix amb el mateix, perquè el que s'està dient, hi va haver una cosa molt interessant fa uns anys que jo vaig participar, que no va sortir, que es deia Compromís per Lleida, que jo creia que s'havia dit Compromís per Catalunya, que el que pretenia era unir Catalunya a través de l'aigua. I per tant, i aquí va haver una cosa superinteressant, que és la primera cosa a mi que em va fer obrir els ulls, perquè la primera trobada es va fer a Girona, i això va fer que la gent del país dialogués. Pensin en la conca del Ter, que està... Llavors aquí tenim un problema, tenim dos problemes, que al final és, la simplificació és dir, Barcelona, vostè està superpoblada i necessita molta aigua, però nosaltres allà no tenim tots els diners d'inversió que suposa tot això. El pacte és aquest. És a dir, el pacte genèric és aquest, però és el pacte del segle XIX, no és un altre pacte. Ara, si s'hi fixa, estan sortint ja notícies. El tema de l'aigua és molt complicat, perquè, clar, per raons òbvies, els rius travessen comunitats, etc. i la manera de fer-hi arribar. El que està clar és que ens haurem d'acostumar a períodes diferents, no només de consum d'aigua, sinó que implica el tema de l'aigua, que és el consum d'electricitat, el consum en genèric, i ens portarà, dit d'una altra manera, el que jo crec, és a dir, la part tècnica li deixo perquè la miri, que està explicada, que la Casa Canal la té, el programa està fet, està dialogat, em consta totalment que s'ha explicat i tal, ja veurem el cas que fan, perquè això és una qüestió de país, no és una qüestió de... La pregunta és, ja em permetrà, jo també visc entre setmana a Barcelona, la pregunta és, aquí quanta gent hi viu? És a dir, i per tant, quanta aigua tenim i com reverteix això, perquè recordi que dèiem de dir, crec que hem dit que estan d'acord que és molt important els pagesos i que és molt important la fruita i que és molt important el menjar. No havíem dit que era important això, però aleshores, si és important això, doncs, perdoni, si és important això, li diré el que us he dit ara fa temps. Jo estic arreglant la casa, ara bé, o arriba la carretera o tenim un problema. Perquè la carretera no la puc arreglar. I el cable tampoc el puc portar. Per tant, jo assumeixo les responsabilitats individuals per fer la cosa. Jo no vull cap ajuda per arreglar casa meva, ja l'arreglaré jo. Com sigui. Ara, no venguin motos, perquè això ens genera molts problemes. I li contesto de més maneres. Sap quin creu que serà el problema que
que passarà, no sé si l'entendrà, però és una de les coses que a mi més m'interessen. Jo li he plantejat a molta gent. S'està produint una cosa que no la tenim mesurada, però que està canviant el país d'una manera molt bèstia. No és la gent que marxa canvia la residència. És anecdòtica la gent que durant la pandèmia no sé si hi havia 20.000 Barcelona. No. És la gent que viu 2 dies en un lloc i 3 dies en un altre. Això està canviant el país. No, però això és possible ara. No, és possible. És possible. Jo el que dic és que aquesta gent que fa això, que molts el que fem és que ens anem a esquiar al Pirineu, allò que deies, per tant hi ha aquí unes contradiccions molt importants. És a dir, mentre nosaltres seguim gastant una energia que podíem estalviar, mentre nosaltres no ens fem el càrrec de que una poma és una poma i la necessitem per gelar, doncs ho tenim fatal. És una mentalització que segurament la mentalització és més fàcil en els pescadors de Sant Feliu de Guíxols i els del Canal d'Urgell. És més fàcil aquesta mentalització que no els ciutadans de Can Marna, no? Però provocarà, jo amb això tinc... No, però jo diré una altra cosa. Jo el que dic és que en aquests moments s'està produint un fenomen que jo crec que ens sentiran a parlar, que hi ha gent, és a dir, avui en dia moltes famílies, sobretot per temes professionals, però no només professionals, sinó també de model de vida, un treballa en un lloc, l'altre treballa en un altre, passen 2 dies en un lloc o un altre, pots escolaritzar els fills, consumir. Això està passant així, així està passant. I això sí que canvia els pobles. El problema vindrà, que ja està venint, i jo ja he avisat, ja està passant. El problema el tenim amb coses que fins ara eren anecdòtiques però que seran molt més importants. El problema el tenim amb coses anecdòtiques que porten sentint aquests anys, que és les campanes, que em provoquen malestar, l'olor de les ovelles i tal. Això són anecdòtics, perquè els que vindran, per exemple, ja tenim problemes amb qüestions de com arreglar les cases, que són bastant seriosos. Tu, per exemple, tu no pots arreglar una casa de poble amb carpinteria metàl·lica, cases de pedra, o tu no pots imposar segons quines visions des d'un punt de vista, que aquest és el debat. Aquí hi ha un debat, i això té a veure amb l'energia. Per exemple, els molins. Els molins són debats, on estan escampats són debats. Perquè allò que dona diners, allò que m'explicaven, jo veig un pagès i diu cada gir 0,20 cèntims, però aquells diners són esclaus, perquè són monocultiu, no hi ha més, allà no es pot plantar res més, ja no és fins i tot ni un tema estètic. I després vostè deia, clar, després ens haurem de mirar coses, ja està estudiat, l'estada mitja de les residències a la Cerdanya són 2 dies i mig a l'any. Jo amb això m'abono la cultura realista, tot això no pot ser, i llavors és a dir, jo no soc ecologista, és a dir, jo soc de la pagesocràcia, pacte home-natura, jo no soc ecologista. Ara bé, com que a mi això ja m'ho ensenya, és a dir, reciclar, és que ja reciclava, és a dir, no ens venguin motos. És a dir, per tant, aquí hi ha un tema també de vendre coses que no són, i aleshores, per tant, la ciutat, Barcelona, no dona per més. I què vol dir que no dona per més? Ja ho saben. La gent no pot continuar vivint. I quan tu no pots continuar vivint, aquella gent que viu en un districte, en un barri, que es casa, que té fills, no pot continuar, hi ha un problema. Quan les ciutats no estan fetes pels ciutadans, tenen un problema. I aleshores, i més Barcelona, que és una ciutat molt petita, Barcelona no és Madrid, ni París, ni Londres, per tant no es pot expandir, i per tant ja té un problema. Jo Barcelona per a mi, ara Barcelona no m'interessa gens, perquè crec que no té futur tal com està. Quan dic que no té futur, no, serà una gran meta, el que vulgui, però no m'interessa gens, perquè les coses que estan passant interessants és a la resta del país, però per què? No per res, perquè quan la realitat se'ns escapa, els llocs més petits són laboratoris que ens permeten tenir el contacte amb la realitat d'una manera molt més propera. Jo això ho visc cada dia, és a dir, s'estan fent coses a tot el país, al nord, al sud, a l'est i a l'oest, impressionants. Jo sempre ho resumeixo en una frase: hi ha formigues, però no hi ha formiguer. Hi ha persones, però no hi ha institucions. Les formigues què fan? Anar a buscar aliment i les porten al formiguer.
hi ha una quantitat de gent, jo dono molts toms pel país, hi ha una quantitat de gent que fa coses impressionant, però no hi ha ioli. El canal d'Urgell era una ioli, una idea col·lectiva, interclassista. Em diran quin projecte de país hi ha als Jocs Olímpics del Pirineu? Ah, que no? Vale, que hi ha la pròpia gent del Pirineu en contra. Quin projecte de país hi ha? No hi ha un projecte de país, no hi ha un somni col·lectiu. No hi ha una cosa que diem, per exemple, una podria ser dir, hòstia, anem a fer un país energètic des del... O sigui, això podria ser un projecte de país, però això no hi és. El país s'aguanta com està ara? Doncs clar que no s'aguanta com està ara. Però això, a veure, jo ho veig i per a mi és un fracàs, perquè no sé, a mi em parlen de coses que... O sigui, jo no soc pagès, però vinc de cultura pagesa, i encara la mamo, llavors hi ha gent que em parla de coses que però què cony estàs dient? No? És a dir, coses surrealistes, és a dir, la gent no entén absolutament res. Miri, passa una cosa que és molt curiosa, vostès han vist que ara tenim 3 setmanes, un mes, que floreixen els fruiters. Bueno, floreixen cada any, però un dia ens en vam adonar que florien. I hi ha imatges... Perdoni, però què està passant? És a dir, però si l'any passat ja vam florir. Doncs ens hem abocat, que hi ha una part que és molt interessant, però dius, però si floreixen cada any. És que, clar, com el canal, és que el canal ja hi és. Nosaltres tenim un fotimer d'històries per explicar de la nostra vida que generarien, també des d'un punt de vista energètic, des d'un punt de vista de reequilibri de país, brutals, i tots vostès les tenen al cap i les tenen a la ment, etc. I al final ens estem quedant sense aigua, no entenem per què es cremen els boscos, que és el que va passar l'any passat, que és, hòstia, però hi havia boscos. Clar, veus els boscos perquè hi ha flames. I com és que estan tan bruts? Els jabalís, ens hem enterat que els animals provoquen el 36% dels accidents de trànsit. Llavors, no ens preguntem per què hi ha animals. Home, perdoni, doncs ja els explicarem per què hi ha animals. Perquè campen. No podem maltractar els animals. Llavors, hem de dialogar amb el porc senglar. Què hem de fer? Clar, estem d'una manera absurda. És el que els passa a molts pagesos. Això sí, perdoni, però ens agrada veure la pel·lícula Alcarràs per plorar, però no volem saber com es fan les coses. Volem menjar nuggets, que són cadàvers de pollastre, però no els diguin que són nuggets, són pollastres. Això està passant, Miri, li vaig explicar una cosa, perdoni. Des que jo soc director de la Mira, farà 5 anys, vam publicar una fotogaleria, el meu cap de fotografia és el Jordi Borràs, que ha lidiat amb nazis de tot el món. Però el problema més gran que el vam tenir va ser quan vam publicar una fotogaleria sobre una matança de porc. Se'ns van tirar tots els animalistes, però com salvatges. Llavors, clar, jo faig una observació. No sé si sap la gent que està comprant coses que són animals morts. I com deia aquell, ja matarem un bròquil. Clar, estem en aquest punt, i això està directament relacionat amb el que vostè diu, que és l'energia. És a dir, és que, clar, sí, mira, hi ha un problema. I una cosa, jo he viscut per 2 cops això. La meva padrina era de mirar el peix, que va quedar anegat pel pantà de Rialp. I jo el vaig cobrir com a periodista. No hi ha més tristesa que marxar d'un poble i moure un cementiri. Llavors, clar, ja em perdonaran, però clar, que no ens expliquin sacrificis, no? És a dir, quan al final, i per això dèiem, el que estem dient és que necessitem un pacte de país, i un pacte de país des de tots els punts de vista. Energètic, el primer, a mi m'hi trobarà. Aigua, però bueno, però aquest entendrà que potser, jo no soc ecologista zero, vale? Ara, a mi m'han ensenyat a apagar la llum, l'aire condicionat d'uso moderadament, o sigui, tota una sèrie de coses que també potser hem de fer, no? En aquest sentit. Perdoni, és que jo soc molt passional. Digues tu. No, jo només no. No, sí, perquè d'aquí no surt la gravació. A veure, jo em volia donar les gràcies per la xerrada, i perquè, a veure, en el cas meu concret m'ha escrit viure la meva vida. Jo soc filla de Castanyol de Seana, del Pla d'Urgell,
I a veure, el que comentaves que deies que la gent passaven del canal, no, jo puc assegurar que no, perquè quan jo era menuda, els avis dels pobles, els meus, clar, deien, sort no hem tingut el canal. No, però jo no ho he dit, que passaven del canal. Que l'ignoraven una mica. No, dic que el que estic dient és que estem tan acostumats amb ell que l'han ignorat humanament, és a dir, l'han vist com una infraestructura tècnica quan és una infraestructura humana, per això ho dic. Perquè, a veure, allà la Urgell es va passar de no cultivar res ni fer res a tenir el cereal, el blat de moro, entre un i l'altre, l'ofals pels animals, els arbres fruiters. Vull dir, a veure, i els meus pares eren mestres de Castanyol, i el meu pare cada any portava a tots els nanos del poble a veure el canal. El anàvem a veure a Vilanova de Bellpuig perquè hi havia una dama que li feia una mica més bé i no era només una segle, i cada any a la tardor, o a la primavera, no recordo quan era, tancaven l'aigua per netejar el canal i tots els nois i tots els homes del poble netejaven i posaven el canal en condicions. I el poble es veia més sense aigua. Havien d'anar a buscar l'aigua a la plaça del poble amb els càntirs o amb el que fos per poder veure. Vull dir que, a veure, és la vida d'aquesta zona. I després el Castell del Remei, perfecte. Però al costat mateix, pels que no hi han estat, sisplau, no veure l'estany de... L'Ibars, és un altre... Bueno, farem una sortida... Allà heu d'anar, perdó, i després aneu a Penelles, que és el poble pintat. Aquest és l'altre tema, no? Que al final, com a un poble se li acudeix fer això i d'aquí un segle és molt possible que això sigui patrimoni des del meu punt de vista, que ens marca el futur. Jo tinc fotografies del meu pare de quan hi havia el canal, a l'estany d'Ibars ple, el meu avi caçant, pescant, el meu pare i la meva mare banyant-se al canal de l'estany d'Ibars. Vull dir, és una zona que jo penso que si no hi ha... Sí, s'ha d'anar. Però... Sí, no, total. I el port, està millor. Sí, bueno, de Vilassana. El dels crims. Bueno, també hi ha una mica allunyada, però sí. Però bueno, que m'has fet passar un... Gràcies, molt amable. Bé, jo també vinc del Far West, però d'un altre canal, del canal de Pinyal. Bueno, no, ara no. Explicaré només una cosa, perquè tinguem una mica més d'idea de la magnitud de la cosa. Si pensem en aquestes comarques, l'Urgell, el Segrià, part de les Garrigues, la Noguera, vaig sentir dir amb aquell geògraf Josep Maria Soler i Sabater que tota la plana aquesta de Lleida era la taca verda cultivada més gran d'Europa. Humida, és a dir, aquestes 77.000 hectàrees són, ara no, però han estat la zona regada, ara no, però ha estat la zona regada més gran d'Europa. Si estem pensant, són 75-77.000 hectàrees que crec que ja li donen la magnitud de tot plegats. Ja, només era això, perquè, a veure, els problemes i les qüestions fàcilment que has explicat, es podrien traslladar al Segrià i a altres llocs. Evidentment. No només... Molt bé, què us sembla? Deixem així, tanquem. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies, ens has fet passar una bona...